Trista pàtria desvalguda, quantes voltes t'has venuda a l'atzar de tants pirates que en ton nom han traficat. Quantes voltes, sens judici, la virtut Jaquim pel vici has mudat d'amo i d'ofici, malbaratant-te lleis nobles i els costums del teu passat. Vas canviant-te sang freda, l'or real de ta moneda, amb l'estany de terra externa, amb l'escòria d'ultramar, fent cor amb qui t'escàrnia, amb cruel riota impia, acoint el que et traïa i el botxí que flagelava besant sòrdida la mà. Fragment del Compte Mal, Guillem Colom i Ferrà. 21 de març, Dia Mundial de la Poesia.